Entrevistes post-confinament. Hola amics i amigues de la teua ràdio. Comença Entrevistes post-confinament, la nova normalitat vista a través de la teua ràdio. Avui estem amb Gabriel Sanchís Rico, director de l'Escola de la Unió Musical de Petrer, i amb Francisco José Fernández Vicedo, vocal de la directiva. Gabriel i Vicedo són músics amb una llarga trajectòria amb el clarinet amb instrument, que avui van a parlar amb nosaltres la proposta de l'escola per al proper curs i de la Societat Unió Musical. Bona vesprada, Gabriel i Vicedo, com esteu? Bona vesprada, molt bé, home, molt bé. Primer de tot, gràcies als dos per accedir a fer aquesta entrevista per a la teua ràdio. Pregunta obligada, Gabriel, com s'ha vist perjudicada l'escola Unió Musical amb la situació de pandèmia per la Covid-19? Bueno, pues perjudicat, en un principi vam estar pensant si esto anava a afectar-nos negativament. I després de veure alguns vídeos en Facebook de gent de conservatori i tot això, que podia donar-se classe online, pues en principi vam prendre la determinació d'anar pagant i la veritat que hem estat prou contents en aquest aspecte. La gent ha funcionat prou bé, els grups de solfeo, quan són grups que no eren classes individuals, ha hagut un poc de problema per conectar, ja no qüestió de grups, sinó qüestió de connexió. Cada uno, si uno tenia wifi o no tenia wifi, si el ordenador o el móvil, havia un poc de circumstàncies negatives, però en resum bé, en resum bé. Ha anat bé, s'ha continuat la... I tinc que añadir també que a nivell personal meu i en el dels mestres d'instruments individuals ha hagut gent que ha estudiat més encara. Més encara. Sí, al no tindre el mestre ahí al costat ahí marcant el ritme i tenir que dir metrònomo i tal, al final mira... O sigui que més que perjudicada s'ha vist favorecida. Jo penso que sí, i això també conlleva que en un futur, que aguardem que no passe, si tornem a fer alguna cosa així, pues tindrem recursos de seguir per almenys el curs. Pues sí. Ara ja teniu una base ja construïda ahí. Intentaré perfeccionar. Sempre es pot perfeccionar algú. Però res, i quina proposta teniu per al curs que ve 2020-2021 de cursos, d'instruments? La proposta que tenim continua pràcticament igual. Tenim cursos des de 3 a 6 anys en infantil, després un preparatori de 7 i després ja el que és el grau elemental, que comença amb 8 anys, fins als 12 que fem per a prova al conservatori i tal. En instruments, pràcticament tots els instruments de la banda, parlem de veu fusta, metall, percussió, flauta, saxo, tal, i després oferim classes de piano i violí, coro, que també volen clavar-lo, perquè l'any passat ja volen clavar coro en els xiquets i també posant de la cara dels pares i tal, venen un dia a solfeo o 2 dies, depèn del curs que estiguin fent, un dia instrument, la gent que està en banda educant-los, un dia a banda educant-los, un altre dia coro, és que un altre dia... Ja és massa. I volem a veure si ho insertem en el que és el llenguatge musical o solfeo i aunque sigui mitja horeta i fer grups i tal, a la setmana que els nanos canten, que això és el més eterno i que se divertisquen. I amb el professorat, hi ha bon ambient així, com és el professorat? Mira, per el professorat, ahir mateixa vam fer un concert presencial que va sortir una idea entre Vicedo, jo, alguno de la directiva i tal, que volíem fer una audició presencial, com sempre fem en fin de curs. Però per les circumstàncies que hi havia, en altres escoles on estic treballant, tot s'ha fet online, gravacions, tal, que per mi això és molt fred. Els músics volen tocar. Sí, i bueno, al final, per no clavar en marró també als nanos i sobretot als pares, perquè si hi havia un poc de que no volgueren fer-ho i tal, vam intentar això, la idea de que els mestres feien un concert per als alumnes. I la veritat que
en estos 2 ensayos que han fet, després van tindre sopa i tal, hi ha molt bon ambient, la gent està molt disposta a treballar aquí i en aquest aspecte supercontent. O sigui que en este concert heu canviat els rols, no? Sí. Ara han sigut els professors que han tocat i els alumnes que han vist al professorat. Sí. I la veritat que molt bé. Nota per al proper curs. Nota pel futur, sí. I per al proper curs també, com la situació sanitària fins que no hi escau una vacuna seguirà igual, quines mesures de seguretat aneu a prendre? Pues mesures de seguretat, en principi, mira, les classes col·lectives han fet un ràtio entre 4 i 5, depèn de l'aula. M'està medint i hi ha aules que potser més grans que potser caben 5 o 6 en esta també, i 4 en esta, i en principi anem a ofertar les classes de solfeo, que podem enxegar, igual. Tenim que parlar els pares també, perquè clar, tenim que fer una reunió abans que comenci el curs, i clar, per motius econòmics també, tenim que mirar a veure si en vez de 2 hores a la setmana es dona hora i mitja en partit en 45 minuts cada classe, o no sé, plegar un acord, perquè ningú visca perjudicat. En qüestió d'instruments individuals, pues igual, distància de seguretat, alcohol a les mans, el xuflit per desinfecció, i normalment m'han acordat unes pautes de federació en les classes individuals deixar un marge de 5 a 10 minuts per cada alumne. Clar, perquè si és de percussió l'instrument no hi ha cap problema, però si és de vent sí que... Fregar el tros de pis que caiguen les baves, tal. Anem a donar-li preferència també a les aules que tenen ventilació externa, a afegir ventilació en les que estan tancades, d'aire condicionat, que en tenen totes, però... Un poc secret, però volem veure perquè ens han concedit una subvenció de l'ascensor i volem veure si aprofitem l'obra per fer alguna de reforma aquí, alguna paret, un aire condicionat en una altra aula per donar-li activitat. O sigui, que la gent sempre aprofita la teua ràdio per a fer les exclusives d'última hora. Esto no sap ningú, o sigui, d'última hora. Exacte. I un dels projectes que a mi m'agrada molt com a músic, perquè també som músic de la Unió Musical, és la banda Educandos, que fa ja uns quants anys que està ahí fent el projecte i que també dirigit Gabriel com a director de l'escola. Ens podries explicar un poc de què tracta? Pues el projecte, en principi, tracta de fer músic des d'una base pràcticament, no de zero, però de 2, diguem, ¿vale? I sobretot tracta de fer família, d'intentar fer... Jo quan vaig agafar este càrrec, la meva proposta era... En l'escola estava definit com que començaven en tercer d'instrument, quan aproven segon, començaven la banda Educandos, i quan entren a la banda un any més i tal, i la gent ja volava. Jo vaig aplegar i vaig dir que a mi m'agradaria aplegar més. Més que res perquè la gent se divertisca i sobretot per veure de muntar obres que ells pensen que no se poden muntar. I en aquest aspecte han passat un parell d'anys que hi havia poqueta gent de xiquets i tal, però ara van a començar, de fet enguany crec que entre 8 i 12 per ahí. I res, prou content en això. Després, la forma de treballar, normalment anem a trimestres igual. El primer trimestre intentem fer un concert de Nadal, perquè en Santa Cecília se fa la banda titular i després en bar sempre volem fer que hi ha algun any que han fet festivals i tal en altres bandes, que normalment sempre fem això, i després l'últim concert d'estiu o de final de curs, que fem 3 concerts en principi a l'any, en diferents programes. Programes de solista, que de fet que demà tenim un concert. Demà canvies de rol, tu. Demà canvi de rol, jo. En el que Aitor va fer de solista, amb el xilòfono i bé, doncs això.
O sigui que Un bon projecte. tenim una cantina, perquè l'any que ve puja molta gent, així que ja els que estem vells, que ja portem molts anys, jo crec que ja podem renovar, no? Bueno, sí, si el director ens Però deixa, saben que ahí sempre hi ha una plaça. Sempre hi ha. Aleshores, després de superar tots els cursos d'elemental que doneu així en l'escola, la persona ja està preparada, quan passa per la banda Educando, per a formar part de la banda sinfònica, veritat? Sí. I Vicedo, com és el pas que l'últim any, del quart d'elemental, que passem a la banda gran, com és això? Bueno, això ja se porta fent ja uns quants anys. Els professors són els primers que han de donar la seva opinió si en relació a si els xiquets estan més preparats o no. Els professors donen la seva opinió, es fa una xiqueteta prova perquè ells sàpiguen que tocar té el seu mèrit i el seu valor i que s'han d'esforçar. Perquè aquí sempre una de les coses que intentem inculcar és a través de la diversió i a través de passar-ho bé, també són els valors d'esforçar-se i de portar-se bé els altres, de tenir amistat, però sempre dins de si tu curres, aconsegueixes coses, no? I això és una cosa que avui en dia serveix molt. Jo ahí vull añadir que abans, ja no ni de mereixer ni res, sinó que abans se feia una prova un poquet más oficial para mí, para lo que es una banda, para lo que yo te digo. Que es un conservatorio que es profesional. Como una casa, como una familia, ¿vale? Exacte. I igual de fa 3 o 4 anys pues, vaig prendre la determinació de que la prova siguera pels companys. O sigui, el músic que va entrar a la banda comença a fer els assajos i tal, i un mes o 2 mesos abans, normalment, abans de novembre, en setembre per ahí, pues, fa una prova de lo que ha estudiat en l'any. Se prepara un parell d'obretes i un dia en un ensayo, pues, estem ahí tots i el músic s'alça, toca ahí la seva obra, de tot seues obres. I toca als seus amics. Sí. És... I la veritat que està funcionant prou bé. Sí, cal dir que jo vaig ser l'última promoció d'Educando que vaig tindre el tribunal, que Vicedo estava en el tribunal, Efectivament. de la prova de la banda, i sí que era massa estressant perquè tenies allà el director i tenies allà a la presidenta, a Vicedo... Massa acadèmic, sí. Massa, Sí, un poc massa, acadèmic. però que és una banda que a fi és una... a cap i a fi és una família. I per acabar, Vicedo, podries contar com ha repercutit la situació, com ja l'he dit a Gabriel de l'escola, també haurà repercutit en la banda, en els concerts, els contractes, perquè molts cristians no ha hagut en ningú poble i la banda té molts contractes. No ha repercutit, sinó que està repercutint encara. Perquè realment és un problema. Totes les mesures d'alejament social, de no poder apropar-nos, això ens dona la línia de flotació directa, perquè les festes, que és bàsicament d'on es nutreix econòmicament el moviment bandístic, perquè aquí no cobra ningú. Els músics, com tu saps, no cobrem. Venim perquè ens agrada, ho disfrutem, però clar, mantindre les coses, pagar els professors que estan treballant, tot això genera uns gastos i la banda el que fa, la societat el que fa és subvencionar el costo de l'escola, és a dir, els pares realment no paguen el que realment val. Els pares paguen, no sabria dir el tant per cent, però ara mateix tenia que posar-me a fer números, però potser imagina't que paguen el 50%, Palabra 60%. clar, 50-60%, i la resta se fa càrrec la banda. Aleshores, clar, tots aquests diners han d'eixir d'algun lloc, i aquests diners normalment ixen de les actuacions de la banda. És algo molt solidari, perquè els que estan ja músics en la banda estan treballant per a que els xiquets que venen darrere puguen facilitar-ho per a que no sigui a tancar i puguen entrar. Aleshores, en tota la situació que estem vivint, no cal dir-ho. Festes no n'han pogut fer cap, concerts. El primer concert que se'ns va quedar en l'aire va ser l'homenatge a Nino Bravo, que teníem un cor que anava a presentar, també anava a participar en un muntó de gent del poble que anaven a cantar, la banda estava superil·lusionada, teníem a Zubiri, el cantant que anava a venir a tocar, no van poder fer-ho. I poquet a poquet anaven caient coses. Va caure la Setmana Santa, després va caure les entranetes, van caure festes de Petrer, han caigut de festes d'Elda, i tot
en cadena. Aleshores, està sent difícil, però també lo primer que reconèixer el valor dels músics, perquè n'hi ha ganes de treballar i n'hi ha ganes de fer coses. Aleshores, s'està assajant, demà tenim un concert, com tu bé saps, i el 18 tindrem un concert. És difícil fer-lo perquè portàvem 3 mesos sense assajar. Això no és una banda professional, és una banda amateur. És difícil portar per avant una programació o fer una música sense la disciplina d'assaig dimarts, divendres. Però com la gent té voluntat i té ganes, tot va, poquet a poquet, raonablement va cap avant. I com mireu per al futur? Perquè sé que en setembre hi ha moros, per exemple, de Caudete que també han sigut cancel·lats, moros en altre lloc de Villena també s'han cancel·lat, o sigui, enguany és com si no existira res. Mira, el futur, això passarà, perquè això passarà, tardarà més o tardarà menys, però eixirem d'esta, segur. I ara, pues, és evident que des de lo que és el finançament de les festes, de moment està parat, però bueno, altres persones estem navegant per buscar diners de Vall de Pedres, sobretot subvencions de l'administració pública. L'Ajuntament, la veritat és que s'està portant molt bé, perquè coneixem d'altres ajuntaments que han tancat completament i no donen ni uns diners i tal, perquè al final les bandes no poden tocar, l'Ajuntament diu no toques, no te pagues. A nosaltres és evident que legalment n'hi ha problemes, un Ajuntament tampoc te pot donar diners sin regalant-te-los, no? Però s'estan buscant les fórmules, me costa que s'estan buscant les fórmules per ajudar-nos. Que l'Ajuntament de Petrer és un ajuntament que es mou molt per la cultura, perquè Petrer és un poble que té molta cultura, tant musicalment com de teatre, com de tot, i l'Ajuntament de Petrer ha fet una cartelera amb totes les actuacions. Efectivament. Després de tot això, així com diuen a la fresca, a mesures de seguretat, però que les bandes, teatre, se va poder fer. Efectivament, aleshores s'està lluitant, buscant financiació per aquest costat i després a nivell de comunitat autònoma, del govern de la Generalitat de València, buscant altres subvencions, buscant subvencions per el que ha comentat Gabriel, l'ascensor, buscant subvencions per l'escola, i això són hores i hores de treball, saps? Però estan darrere i hi ha gent darrere que té ganes, així que no n'hi ha problema. S'eixirà. Sí, poquet a poquet, però tot anirà endavant. Pues res, Gabriel i Vicedo, moltes gràcies altra vegada per accedir a fer l'entrevista a la teua ràdio i deixar-nos saber una miqueta més de l'escola i de la Unió Musical, aunque encara que jo ja sabia, però per a tot el món que... No, però clar, està molt bé i convidar a tots els veïns del poble a que vinguin a estar a casa. I no solament xiquets, perquè ens han centrat en els xiquets, però les persones adultes, si volen aprendre música, aquí anem a rebre-los en els braços oberts. O sigui que, sense problema. Pues res, amics de la teua ràdio, nada més me queda dir-vos que gràcies per seguir-nos i recordar que la teua ràdio la portes sempre a la butxaca. Entrevistes post-confinament. La nova normalitat vista a través de la teua ràdio.